Mireu, aquest és el camí que portem per anar cap a l'Spa. Ara girem cap aquí, agafem aquest carrer i és per anar a l'Spa. Això ja és l'entrada de l'Spa. Mira, ens han donat aquesta polsera que ens hem de posar al canell per tal de poder identificar-te que ets d'aquí. Estic en el vestidor d'aquí de l'Spa. I un sistema molt interessant de tancar o obrir la porta. Fixa't, aquesta fusta d'aquí, si l'aixeques, permet obrir aquesta porta i si ho poses així, no pots ni entrar ni sortir. Mira, aquí hi ha una màquina que en teoria és una centrifugadora, que és per ficar-hi a dintre d'aquest forat, dintre d'aquest espai, el banyador, tanques la tapa i llavors et diuen que apretis la tapa avall i girarà i es baldirà la peça que hagis ficat al banyador. Bueno, ara t'ensenyaré una màquina que serveix per tal de deixar, veus, la polsera que ens han donat per entrar aquí dintre, veus, la iaia com ho fa, tira cap aquí, i una altra, la iaia